El passat cap de setmana, la sala Esbarjo Verdi reobria les seves portes per una nova temporada de cinema. La pel·lícula Kiki el amor se hace, de Paco León, era l'encarregada de donar el tret de sortida. Des de feia uns dies, però, corria el rumor a través de diverses xarxes socials que el mediàtic director del film faria acte de presència a la sessió de diumenge. Això em sembla per correu electrònic aquí al poble, doncs, m'acorrent, eh? I és per això que ens hem vingut els primers. Sí, m'han arribat els rumors. A vegades els rumors es concreten i a vegades no es concreten. Veurem a veure avui si... Però no vinc per això, eh? No. Jo vinc perquè m'han dit que estava la peli i aleshores... I de pas venia ell i venim, però no vinc per això, eh? L'expectació estava servida i la sala es va omplir poc a poc davant la incògnita per la possible assistència del director. La sorpresa, però, va venir de la mà d'un grup dels assistents, que abans de començar la pel·lícula i a toc d'una campana van sorprendre amb una actuació del tot inesperada. Tot plegat va resultar ser una broma d'aquest grup local, que sense formar part de cap associació ni entitat, havien organitzat aquesta petita performance. La cantata del canonge de Cardedeu va aconseguir arrencar els riures i aplaudiments del públic. Faltaria saber si aquesta dosi de bon humor va aconseguir alleugerir la frustració per no veure el director de la pel·lícula.